I ara el que volem fer és fixar-nos en un fet que ha entrat a les nostres vides, que és la digitalització, les noves tecnologies que han entrat a totes les cases, però també a les cases de les empreses i sobretot de les empreses que s'encarreguen del subministrament. Avui ens hem fixat en el subministrament concretament d'aigua i és que l'empresa Sorea ha posat en contacte els clients i ha dissenyat una nova plataforma que es diu Servialertes, que pretén precisament això, donar l'última hora als clients i usuaris. Aquest és un reportatge que ens han preparat els companys de TAC12. Des de Sorea volem oferir un servei que sigui cada cop més complet i personalitzat i per això utilitzem el servei de comunicació Servialertes. Servialertes és un sistema d'avisos multimèdia on a través de l'enviament d'un e-mail o un SMS podem informar els nostres usuaris de circumstàncies o qüestions concretes relacionades amb el seu contracte d'una forma eficient, justament per la immediatesa que suposa rebre aquesta informació per aquests canals. És un sistema de comunicació absolutament gratuït, que no té cap mena de contingut publicitari, on podem informar-los, per exemple, d'una avaria a la xarxa, d'un canvi de comptador, de qualsevol informació relacionada amb el pagament o cobrament d'una factura. En tenim molts tipus d'avisos i a més cada cop ampliem més. Amb aquest servei el que pretenem és mantenir un contacte molt directe amb l'usuari, mantenir-lo informat. Creiem que és beneficiós per ell rebre aquesta informació i només necessitem disposar d'un correu electrònic o un telèfon mòbil. Per tant, fem diferents campanyes i animem els usuaris a que s'adrecin a nosaltres a facilitar o senzillament actualitzar aquestes dades per poder-se beneficiar d'aquest servei. Apostem clarament per la digitalització i la sostenibilitat i, per tant, aquest servei de comunicació, aquest servei d'avís, juntament amb la nostra oficina virtual i fins i tot l'app, ens permeten justament tenir aquest contacte, aquesta proximitat, ser més propers i poder mantenir-nos connectats i poder-los informar d'aspectes que ja dic, creiem que els poden beneficiar. Darrere de Servialertes hi ha molta tecnologia. Llavors, una de les Servialertes que pensem que tindrà bastanta acceptació i que pensem que serà de gran utilitat és el que nosaltres anomenem WeCode. WeCode és un avís als abonats de quan se produeix un tall. Avisen a l'abonat del moment que es produeix, la durada prevista i quan s'acaba enviem un altre missatge per dir que ja s'ha acabat. Com ho fem això? Aquí intervenen diversos programes que tenim interrelacionats. Tenim, per una banda, el sistema GIS, on tenim dintre d'un seguit de plànols digitals tota la informació sobre la xarxa i alhora la lliguem amb el programa d'atenció a l'abonat. De manera que quan se produeix una averia, el programa automàticament genera el que se'n diu un perímetre de tall. El perímetre de tall és tancar totes les vàlvules que afectarien a l'averia concreta. Tot el que queda dintre del perímetre de tall quedaria sense aigua. Llavors, què fem? S'avisa automàticament a tots els usuaris que estan dintre d'aquest perímetre de tall. L'operari in situ pot programar aquesta averia i també in situ pot programar el moment que s'ha terminat de produir i s'ha resolt convenientment l'averia.